parlarà en Ramon Gras, que ell és investigador en urbanisme a la Universitat de Harvard i fundador d'Aretian Urban Analytics and Design. Aretian és una startup que té la seu al Centre d'Innovació de Harvard i que ha desenvolupat un model d'intel·ligència artificial fonamentat en la ciència de la complexitat i la teoria de xarxes per alinear el disseny de les ciutats amb l'economia del coneixement. Això, més o menys traduït, vol dir que Aretian desenvolupa projectes de disseny urbanístic i també desenvolupament econòmic en àmbits urbans i rurals arreu del món. Ramon, endavant. Molt bon dia, bona tarda, Artur, Mireia, Miquel, Alfonso, i gràcies també a Francesc Magrinyà per haver-me convidat a contribuir amb vosaltres en aquesta discussió sobre el futur urbanístic i de desenvolupament econòmic de l'Eixample i de la ciutat de Barcelona per als propers anys. Amb el vostre permís compartiré una presentació que he preparat amb motiu d'aquesta sessió d'avui i, Artur, la podeu veure correctament, oi? Sí. Excel·lent. Doncs volia fer una mica una reflexió sobre quin ha de ser el paper de l'Eixample per a aquesta futura regió metropolitana de Barcelona, que ja no són el 1,5 milió de persones que dèieu abans o els 3,2 milions de l'àrea metropolitana, com vosaltres ja heu fet referència, sinó que és la metròpoli, la regió metropolitana de 5 milions. Nosaltres, que evidentment som un equip d'origen d'urbanistes, som enginyers de camins, arquitectes i urbanistes de professió, hem estat els últims 10 anys, 12 anys, desenvolupant eines d'intel·ligència artificial i de matemàtica aplicada per actualitzar els recursos que té la professió. Hi havia hagut un estancament metodològic molt gran, ara Miquel estava fent referència, durant molt de temps, des que Ildefons Cerdà, simultàniament a la creació del projecte de disseny de l'Eixample de Barcelona de multiplicar per 10 la població de la ciutat i fer un canvi espectacular a la meitat i la segona meitat del segle XIX, desenvolupava la seva teoria general. Llavors, el que nosaltres creiem és que l'Eixample ha de ser una metàfora. Evidentment, l'Eixample és un districte ja a dia d'avui, 150 anys després, madur, molt construït, amb algunes peces encara mòbils, però essencialment està desenvolupat. Però el que sí que creiem és que l'Eixample hauria de ser una metàfora de la Barcelona del futur en un sentit de la regió metropolitana. Per què? Perquè el senyor Cerdà no només, juntament amb Louis Duran, al segle XIX, va crear l'urbanisme com una ciència moderna, com equiparable a les altres ciències que coneixem, sinó que, a més va tenir algunes intuïcions genials que no s'han pogut demostrar fins als últims anys. I per això, ell, que no va tenir totes les eines per acabar de demostrar algunes de les intuïcions i idees que ell havia tingut en aquest esforç de desenvolupar l'urbanisme com una nova disciplina que integra un art i una ciència, avui en dia s'han pogut demostrar. I és alguna de les idees que volia compartir amb vosaltres. Respecte a la ciència de les ciutats, des que ell va donar aquest primer impuls, com és natural, les persones com ell que són pioners se solen trobar escepticisme, gent que no comprèn les seves idees, silencis incòmodes, etc. i situacions d'enveges i tal, fins al punt que el senyor Puig i Cadafalch i d'altres cremaven la seva teoria general de l'urbanisme a principis de segle, i feien bogeries d'aquest estil, per una enveja professional, etc. Però un cop ja ha passat tota aquesta fase, en els últims 20 anys hi ha hagut, 15-20 anys, un avenç fortíssim en l'urbanisme com a ciència, sobretot impulsada a través del món acadèmic dels Estats Units, que a poc ha anat en els últims anys també integrant-se més en la pràctica del disseny urbanístic. Des que el professor Jeffrey West de l'Institut de Santa Fe va donar un nou impuls a la ciència de les ciutats amb aquesta analogia, que va fer entre els mamífers i les ciutats, que és potentíssima, ell va demostrar que tant els mamífers com les ciutats operen com a sistemes complexes. I en els seus anàlisis de l'escala dels mamífers i de l'escala de les ciutats, va veure que cada cop que un mamífer duplicava la seva massa corporal, tenia una sèrie d'avantatges estratègics inherents en aquest augment d'escala de la massa corporal que incrementaven l'esperança de vida, les potencialitats de vida d'aquest animal, etc. El mateix passava amb les ciutats, com van demostrar el professor Jeffrey West, Louis Bettencourt i d'altres, en el qual es produïen uns fenòmens superlineals dels beneficis de l'agregació estratègica del creixement en població de les ciutats. I cada cop que una ciutat duplicava la seva població, creixia, d'una banda, les infraestructures per càpita es convertien en més eficients, de l'ordre d'un 15% per càpita en OPEX i CAPEX d'inversió, de disseny, construcció i gestió de noves infraestructures, però també hi havia un augment superlineal dels salaris, de la classe supercreativa, dels inventors, de les creacions, de l'economia del coneixement, tot i que no tot era positiu, perquè hi ha alguns factors com són les desigualtats i el crim que també augmenten més que linealment amb el creixement de les ciutats. Aquest nou impuls, d'una banda, va confirmar algunes de les hipòtesis de Cerdà
però no totes, perquè venia fonamentalment per investigadors de centres d'elit dels Estats Units que eren matemàtics i físics. Feia falta que gent que vingués de la professió, enginyers de camins, urbanistes, arquitectes, que poguessin contribuir-hi, no només analitzant l'efecte de la quantitat i del creixement quantitatiu a pes de la ciutat, sinó l'element de la qualitat. És a dir, com les diferents tipologies de disseny urbà, amb la seva característica de topologia bidimensional, la morfologia tridimensional, l'entropia, és a dir, el nivell de desordre i d'ordre en el disseny arquitectònic i urbanístic dels espais i infraestructural, i finalment el factor d'escala influïen. Quan nosaltres analitzem, és un estudi que hem fet nosaltres, la de Harvard, i també a Aretian, els 16.000 municipis que aproximadament hi ha als Estats Units, veiem que aquests factors que Jeffrey West i companyia havien demostrat per les ciutats de tot el món també es reprodueix a escala dels municipis, a escala universal. Però, tot i així, també hi ha un factor qualitatiu que per cada, diguem-ne, bracket de població, per cada àmbit de població, entre 250.000 i mig milió, entre mig milió i 3/4 entre 3/4 i milió, hi ha ciutats que tenen un nivell de rendiment superior als altres en funció de la qualitat. I quina és la qualitat? De 3 grans sistemes urbans, que són els que nosaltres hem modelitzat. Són el sistema del disseny urbanístic, infraestructural i arquitectònic, que és aquesta visió que el Miquel feia referència més tradicional, que és necessària però no suficient per l'urbanisme com un art i una ciència, com ell molt bé estava explicant fa pocs minuts. Hi ha la xarxa de l'economia, la xarxa d'indústries, de quin és el know-how col·lectiu d'una societat, d'un barri, d'una ciutat, d'un municipi, d'un districte, d'una regió, d'un país, i finalment la xarxa de talent individual de les persones. Què succeeix? En el cas de l'Eixample, el disseny urbanístic tenia algunes grans avantatges estratègiques que ara comentarem breument per algunes intuïcions genials que el senyor Sardà va tenir, però i a nivell de talent, com deia la Mireia al principi d'aquesta sessió, tenim talent individual potent, però un dels problemes que tenim és que les empreses no funcionen bé avui en dia ni a Barcelona ni a Catalunya. És a dir, tant les grans companyies estan molt estancades i no són gaire competitives en el context dels països occidentals, són més aviat molt anquilosades i tenen una estructura interna sovint molt oligàrquica i molt ineficient i poc competitiva, heredada de la dictadura i un munt de coses. I després també les companyies petites tampoc estan funcionant bé. Per un motiu, perquè les startups que s'estan fent a Catalunya s'assemblen més a les dels països en desenvolupament, per exemple, de Llatinoamèrica o d'alguns llocs del nord d'Àfrica, que dels països més desenvolupats d'Europa i sobretot dels Estats Units. I això ens posa en una posició feble, perquè en el futur l'economia del coneixement és essencial i si no som competitius això ens pot fer molt de mal en aquestes oportunitats de qualitat de feina que la Mireia comentava al principi d'aquesta conversa. Per cadascun d'aquests 3 subsistemes hem creat models de xarxa que vinculen l'estètica d'aquestes xarxes, l'estètica arquitectònica urbanística d'aquestes xarxes, tant el disseny físic dels espais que deia el Miquel, com també aquestes xarxes més intangibles del talent i del know-how col·lectiu de les indústries. I per cadascun d'ells hem creat indicadors d'èxit o de rendiment, KPIs, indicadors de rendiment, que ens permeten mesurar quina és la funció de creació de valor, és a dir, la llibertat, els beneficis no lineals de l'agregació estratègica geogràfica, els beneficis exponencials per a aquesta distribució en el territori d'aquestes activitats i després la captura de valor, que és com d'igualitària aquesta societat. El pla que va fer el senyor Sardà era molt brillant, perquè ell era socialista utòpic, pràcticament anarquista, i per tant juntava les dues coses, la llibertat i la igualtat. La majoria de plans urbanístics que s'han fet al món o bé enfatitzen només la llibertat o bé només la igualtat i sovint, la majoria dels casos, ni una cosa ni l'altra. I per això són molt més ineficients que l'Eixample en termes generals. Si bé, com avui demostrarem, els altres elements que ja no depenien d'ells, sinó dels que han vingut darrere, no s'han fet gaire bé i, per tant, avui en dia tenim unes indústries molt atomitzades en el territori de l'Eixample, de Barcelona i de la regió metropolitana i de Catalunya, que no generen prou clúster, que no generen prou massa crítica en general, ni quantitativa ni qualitativa per consolidar districtes d'innovació, excepte el 22@ que deia el Miquel fa un moment, i que, per tant, això ens afableixen. Per tant, nosaltres hem desenvolupat en el pla més estrictament urbanístic una anàlisi de com la forma de les ciutats, topologia bidimensional, morfologia dels edificis tridimensional i l'entropia, impacten el rendiment. I hem vist que hi ha 10 tipus de ciutats, petit món, radial, lineal, aleatòria, reticular, monumental, ciutat-jardí, ciutat atomitzada o fracturada, ciutat orgànica i, finalment, la ciutat fractal. El senyor Sardà va tenir una intuïció genial que és que, inspirant-se en la natura, que ell deia que Déu, nostre senyor, havia posat en la natura una estructura fractal perquè era la més eficient, i això no s'ha pogut demostrar fins fa 15 anys, quan el professor Laszlo Barabasi, de l'Universitat de Northeastern, ha demostrat que les xarxes de tipus scale-free amb una topologia i una morfologia fractal són les més eficients de tot el món. Totes les altres no se'ls hi poden ni assemblar, ni tan sols a reticular. Això és una cosa revolucionària de fa 15 o 20 anys
que el senyor Laszlo Barabasi va demostrar amb les xarxes en un sentit ampli i que nosaltres amb el nostre equip hem contribuït a aterrar-ho a l'urbanisme. I ara, com veureu en un moment, les dades ho acompanyen. No? És a dir, que aquesta intuïció que ell va tenir és genial, però avui en dia només se'n beneficia l'Eixample. El que hem de fer és que tota la regió metropolitana dels 5 milions, que el dia de demà en pot acabar tenint 7 milions i mig, també es beneficiï de la qualitat d'aquesta visió fractal i que, per tant, sapiguem que els sistemes fractals són els més, no només estèticament els més vells, sinó que, a més també els més eficients en la creació i la captura de valor, sapiguem adaptar cada tipologia fractal per l'escala de cada barri o de municipi i per al context local, que és el gran repte dels urbanistes del futur. No? Pel que fa a l'economia, hem analitzat, com sabeu, 50 districtes d'innovació als Estats Units, 55 de tota Europa i uns 15 o 20 de Llatinoamèrica, i això ens ha permès, amb aquests indicadors que havíem fet, que havíem comentat fa un moment, de xarxa de talent, de xarxa d'indústries i de xarxa urbanística, mesurar l'èxit o el fracàs de diferents espais urbanístics arreu del món. En el cas dels districtes d'innovació, que vinculen aquest esforç d'un urbanisme de qualitat amb una economia del coneixement, el que veiem és que en aquests 50, que corresponen a 5 tipologies en funció de quina és la institució o l'agència que les lidera, una universitat, un ajuntament local, un centre de recerca nacional, un clúster industrial o un ambient d'emprenedoria bottom-up més privat, per entendre'ns, cadascun d'aquests té un impacte diferent en l'economia i hem de saber quins són els efectes no lineals o exponencials que generen al territori. I això ho hem pogut mesurar. Ho hem pogut mesurar amb les 270.000 observacions de tot el territori exactament als 48 estats contigus continentals dels Estats Units, exceptuant Honolulu, Hawaii i Alaska. Tota la resta del territori l'hem analitzat amb gran nivell de detall i el que hem vist és que hi ha uns factors multiplicadors de la concentració geogràfica en proximitat de l'economia del coneixement, que això valida les intuïcions que el professor Miquel Barceló, enginyer industrial, urbanista i economista de Barcelona i potenciador del concepte de districte d'innovació del 22 @ intuïcions que ell va tenir fa 20 o 25 anys. Les dades ho justifiquen, és a dir, que quan hi ha una concentració d'activitat intensiva en coneixement geogràficament en un barri o un districte i l'urbanisme i el talent acompanya, tenim que la intensitat d'innovació amb un esforç del doble dona uns rendiments molt més elevats. Generen 4 cops més innovacions per persones, noves patents, nous productes, nous serveis, nous articles científics, noves invencions, nous projectes de recerca i desenvolupament, que al seu torn generen 15 o 16 vegades més llocs de treball intensius en coneixement i 25 vegades més riquesa. Aquests factors multiplicadors són importantíssims. Però què succeeix? Que avui en dia no s'estan donant a Barcelona una miqueta en el barri del Poble Nou del 22 @ però no tant. Per què? Perquè cal integrar la qualitat del disseny urbanístic amb la qualitat de la xarxa d'indústries i amb la qualitat del talent. I avui en dia, sobretot, la d'indústries no acaba de funcionar bé i la del disseny urbanístic està prou estancada. Pel que fa, finalment, a la xarxa de la qualitat urbanística d'aquestes 10 tipologies, evidentment, totes les ciutats del món són un tapís. I en el cas de Barcelona tenim la Ciutat Vella, que és una ciutat de petit món, l'Eixample i Sant Martí, que són una retícula fonamentalment fractal gràcies a Cerdà, les Corts és un sistema monumental, Sarrià-Sant Gervasi és una barreja radial orgànic, etc. Però cadascun d'aquests subsistemes tenen una topologia bidimensional que veieu a l'esquerra de carrers, una morfologia dels edificis que veieu a la dreta de la forma dels edificis, la connectivitat, la proximitat, el nivell de densitat, la distribució equivalent entre ciutadans i empleats, que unes són més harmòniques que les altres. I, per tant, s'ha d'aconseguir aquest sistema de policentrisme harmònic que és propi dels sistemes fractals, que tenen, d'una banda, aquesta distribució policèntrica de centres, que alhora té una distribució interna power law, de potència. És a dir, que hi ha un centre neuràlgic de la ciutat, per entendre'ns, plaça Catalunya, que és d'ordre 1, hi ha una xarxa secundària de centres d'ordre 2, com Maria Cristina, Francesc Macià, les Glòries, etc., una sèrie d'altres places d'ordre 2, hi ha unes places d'ordre 3 en els districtes, unes places d'ordre 4 en els barris i unes places d'ordre 5, que són aquestes places internes que ell havia dissenyat per l'Eixample per incrementar la socialització freqüent. Quan analitzem ciutats de tot el món, i ho hem fet a l'Àsia, als Estats Units, a Canadà, a Llatinoamèrica, a l'Àfrica, a tota Europa, aquí veiem els casos de París, de Nova York, de Turí, entre d'altres. París té un component molt fort radial, Nova York un component, sobretot Manhattan, molt fort reticular o de xarxa quadrangular ortogonal i, finalment, Turí, que és una ciutat fonamentalment lineal, però que cadascuna d'elles és un tapís. Amb el nostre algoritme de 3 etapes hem sabut analitzar quina és la forma real de la ciutat i trobar aquestes, diguem-ne, àrees que en el cas de l'Eixample, que ho veieu en blau cel, té un component fractal molt dominant, que no és exactament els districtes i tampoc correspon exactament als barris, sinó que és la combinació de la topologia, la morfologia i l'entropia real de la ciutat de Barcelona a dia d'avui.
Això, aquesta forma urbana dels edificis, de la traçat dels carrers, de la jerarquia, té un impacte directe amb el rendiment d'aquests indicadors que dèiem abans fa un moment. I el que veiem és que, gràcies al senyor Cerdà, la zona central de Barcelona, sobretot l'Eixample, zones de Sant Gervasi Sud, algunes zones de les Corts, algunes zones de Gràcia, algunes zones de Sant Martí, es beneficien d'aquesta fractalitat, sobretot en la distribució de serveis de proximitat, comerços, hospitals, centres d'educació, etc., centres clínics, tenen una distribució prou harmònica a la zona central gràcies al senyor Cerdà. Com més lluny estem d'aquesta zona, més veieu aquí en lila com comença a baixar, oi, el rendiment. L'ideal seria que aquestes distribucions fossin diagonals i no ho són, però pràcticament ho són. No? Quan, en canvi, comparem amb una ciutat molt més orgànica com São Paulo, per exemple, al Brasil, veiem que és molt diferent, és a dir, que domina molt més la ineficiència, no? I que aquestes corbes són molt més accentuades. Vol dir que aquesta distribució orgànica, que és la menys eficient de totes, és una mica un desastre, tant per l'economia com per la qualitat de vida dels ciutadans. Quan analitzem la ciutat on visc jo, per exemple, a Boston, el que veiem és que si veiem un mínim d'un amenity o d'un centre cultural o educatiu o de serveis socials urbans és relativament distribuït amb les zones més denses, però conforme ens anem tornant més exigents, només aquelles dues zones que tenen un nivell de fractalitat superior, que són l'Eixample de Boston, que es diu Back Bay, una zona molt bonica i molt elegant, que és un Eixample una mica interessant, amb una gran avinguda que és Commonwealth Avenue i unes avingudes secundàries, i també, en certa mesura, Cambridge, que és una combinació entre el fractal i el lineal. Aquestes zones es mantenen amb un alt rendiment urbà, però no tant les altres, i això es veu per al cas de Cambridge, on hi ha Harvard i MIT, per al cas de Somerville, molt proper, on hi ha també alguns centres d'innovació potents, i el futur districte d'innovació de Union Square, o, evidentment, en el centre de Boston. És a dir, que aquests patrons els veiem que es consoliden arreu del món. La fractalitat és superior, qualitativament superior a les altres 9 tipologies de disseny urbà. I què veiem? Que quan analitzem aquests districtes d'innovació, sabeu que a Boston n'hi ha 5, em poso aquí 3 d'exemple que hem analitzat nosaltres, no? Dels 5, els hem analitzat tots, però poso 3 per síntesi de temps. Kendall Square, al costat de MIT, Boston Seaport, al costat de l'antic port, o Harvard Square al costat de Harvard, evidentment, veiem que tenen uns beneficis no lineals, exponencials, extrems, que no es donen a Barcelona. Per què? Perquè els que es donen a nivell de districtes de serveis urbans es donen gràcies al senyor Cerdà, però els altres dos ja no depenien tant d'ell, que són l'estructura d'indústries i l'estructura de talent. Depenia més del que els planificadors i els gestors que han vingut darrere, que no han estat al seu nivell, han fet decisions urbanístiques de molta menys qualitat. I per això avui en dia Barcelona no és competitiva en el concert de les nacions riques i una mica potents del món, no? Està una mica en la franja mitjana-baixa. No? Això pot canviar, perquè, com dèiem, a nivell de talent individual en tenim molt, però les companyies no són competitives. No? Llavors, com veiem a Boston, en aquells districtes d'innovació de més d'èxit, com veieu sobretot a Kendall Square, Harvard Square i a la zona també del districte de Boston Seaport, hi ha uns factors multiplicadors de la intensitat d'innovació que reverteix amb el rendiment de noves invencions d'una manera exponencial, molt superior a la que tenim nosaltres, és a dir, inventen 4 vegades més per empleat, per entendre'ns, i també això fa que els salaris siguin el triple, que l'atur sigui el 2% i no el 15%, etc., i no sigui estructural, etc. No? I això és el que permet, fixeu-vos com en l'impacte social, no només, com més vermell millor en aquest gràfic, com més blau pitjor, no només es generen uns efectes superlineals en aquests centres d'innovació, sinó que aquesta riquesa es distribueix en el territori. Per què? Perquè hi ha un vincle entre els centres de recerca amb la transferència de coneixement i amb l'economia productiva a escala, cosa que a Barcelona no hi és. S'ha trencat, no? Per exemple, hi va haver grans avantatges al 22@, però un dels errors greus que s'hi va cometre al 22@ va ser triar 5 indústries eixos que no tenien cap tradició ni a Barcelona ni a Catalunya i, per tant, van haver de començar de zero. I, per tant, tots els beneficis no lineals que han generat, que alguns n'han generat, s'han quedat dintre una mica les fronteres estrictes del 22@ i del Poble Nou i no han permeat, no han generat vincle amb el nord de Barcelona, no han generat vincle amb Esplugues o amb l'Hospitalet o amb Badalona o amb el Vallès i, per tant, s'ha quedat sobretot dintre i no ha generat aquests efectes irradiadors que sí que es dona, per exemple, a l'àrea metropolitana de San Francisco o a Austin, Texas, o a St. Louis, Missouri, o a Boston, entre altres ciutats, no? O a Nashville, Tennessee. I aquí el que veiem és que en aquesta graduació, ja per acabar, de les diferents formes entre la més orgànica i la més fractal, entre elles l'Eixample, tenim la sort que el senyor Cerdà era de Centelles i era català i va fer el pla de l'Eixample, però veiem que en aquestes 10 tipologies de clustering que hem identificat, la més eficient, no només amb la creació de valor, com hem dit abans, sinó també amb la captura de valor, és el fractal. Aquí veieu en verd el fractal, com més
baixa la línia, més eficient és el sistema, tant amb l'eficiència d'urbanització com l'eficiència dels edificis com l'eficiència dels sistemes urbans. Què vol dir? Això és una escala logarítmica, Amb l'escala real, les eficiències són molt més grans. Que a nivell, per entendre'ns, d'inversió en materials de construcció que els enginyers de camins, els arquitectes, els urbanistes fan servir per dissenyar el territori, per cada metro cúbic, per entendre'ns, de formigó i d'acer, s'inverteix molt pitjor quan el sistema no és fractal, no? I, per tant, a més, no és un sistema harmònic. Finalment, 2 pinzellades en 2 minuts sobre què s'hauria de fer a l'Eixample i a Barcelona. Perquè hi hagi una xarxa de talent de qualitat, s'ha de donar suport des de l'inici, la creació de noves idees, fins a la creació d'un primer prototip, la validació del prototip i la calibració, la creació d'un producte mínim viable en aquest centre d'innovació i, finalment, la traslació amb companyies startups o companyies consolidades que tinguin un vincle amb la recerca aplicada de qualitat. I això, els pocs que arriben, comencen molts, n'arriben pocs, tenen un impacte no lineal exponencial. Aquí veieu, per exemple, algun dels estudis que hem fet d'algun districte d'innovació, a escala de... Aquí cada node és un grup de recerca d'una universitat privada molt potent de les Amèriques, no direm quina, i cada color és una escola d'aquesta universitat. En lila teniu enginyeria i ciències aplicades, medicina a l'esquerra, l'escola de negocis a la dreta i les altres escoles. I llavors, com veieu, cada cop hi ha uns subgrups d'investigadors que són els que van transformant les investigacions amb noves invencions de nous productes i serveis, i són poquets, però aquests poquets que han arribat al final d'aquest pont són uns herois. Aquí veieu els mateixos gràfics, però més distribuït, on cada node és una persona. I aquí veieu els rockstars, que realment estan aixecant cap amunt tota la comunitat amb una distribució power law, com la dels sistemes de scale free, que dèiem abans, fractals, també opera a aquesta escala la més eficient en la creació del talent i en la creació de nous productes i serveis. I què s'ha de fer? S'ha d'afavorir que en aquest pont hi hagi plataformes intermitges de transferència de tecnologia perquè el sector enginyeril, el sector de les dades, el sector del software, el sector biomèdic, el sector farmacèutic, el sector de la indústria, el sector del disseny de productes industrials tinguin un suport entre la recerca aplicada i la translació amb els productes amb el territori. Aquí li posem simplement noms i cognoms perquè veieu a quin nivell d'agregacions estaríem referint en aquest segon. I això ens permet després també integrar-ho amb el disseny arquitectònic i urbanístic d'aquests centres de transferència de coneixement per fer una distribució d'entropia òptima en funció del sector de coneixement, perquè no és el mateix la nutriòmica que la biotecnologia que els materials avançats. I, finalment, les últimes 2 pinzellades, per exemple, són, d'una banda, pel que fa a l'especialització intel·ligent, el nostre model d'intel·ligència artificial ens permet, per cada ciutat, per cada districte i per cada comarca, identificar quins sectors del coneixement presenten avantatge comparatiu amb benchmarks mundials, comparats amb la resta del món. I això és el que ens permet veure a Barcelona, a Sant Cugat, a Sabadell, a Badalona, a Terrassa o Esplugues de Llobregat, només per posar alguns exemples, però hi podríem posar Cornellà, hi podríem posar Badalona i podríem posar la ciutat que volguéssim, aquí, no? O Sant Just Desvern, no? I això ens permet després classificar amb qualitat amb l'eix vertical i amb massa crítica o quantitat en l'eix horitzontal, cadascuna d'aquestes indústries per saber a on hem d'invertir i on ens hem de centrar per donar suport a les indústries locals. Quines estan en perill de desaparèixer, quines estan liderant el creixement, quines necessiten més massa crítica i quines necessiten un refinament i sofisticació dels productes. I, finalment, les últimes 2 slides específicament sobre l'Eixample és dir que en els nostres estudis que hem fet dels diferents candidats a fer districtes d'innovació, només n'hi ha un de semiconsolidat, que és, evidentment, el 22@, que ha tingut alguns grans encerts, però també alguns errors estratègics. De què es tractaria? Que el dia de demà, tant per aquestes últimes reformes de l'Eixample, com sobretot per aquesta visió de la ciutat fractal per tota la regió metropolitana dels 5 milions, fora bo que aprenguéssim per aquests criteris de disseny urbanístic, però també de reforçament de l'economia i de reforçament del talent i de la recerca aplicada perquè hi pogués haver un districte d'innovació consolidat amb aquestes noves àrees. Fixeu-vos aquí la distribució de patents, que és molt minsa comparada amb altres ciutats europees o dels Estats Units o dels països de l'Àsia emergent, que hi ha a Barcelona avui en dia és molt minsa. Però en aquests 2 districtes d'innovació que es volen fer ara a Bon Pastor i la Sagrera, o a Badalona i les Tres Xemeneies, i a Sant Adrià del Besòs, o a la zona final de la Diagonal Mar al costat del 22@, i veurem què s'ha de fer amb la fira, és important connectar-ho amb els centres de creació del coneixement i fer un disseny urbanístic de qualitat que vinculi el talent amb les companyies, amb la interacció social i que ens permeti tenir una societat més pròspera i més justa per al dia de demà. Moltes gràcies. Ramon, moltes gràcies. És un plaer sentir-te. Aprenem molt. Ara seguim amb la